Cristina Cazorla i Alba Sarraute com a noves directores artístiques són la principal novetat del trapezi d'enguany, que compta amb un cartell il·lustrat per la reusenca Laia Riols, coneguda com a Apanona. Cazorla i Sarraute afronten el repte de la Fira Internacional del Circ de Catalunya amb l'objectiu de posicionar el trapezi entre les millors cites professionals del circ europeu. I no només això, sinó que volen recuperar diversos espais i places de Reus perquè la fira arribi a tota la ciutat i continuar el lligam entre la Fira del Circ i les escoles de la capital del Baix Camp. Recuperar aquest carrer que aquests darrers anys ha patit una mica per raons que no venen al cas, però sí que volem com de recuperar tots aquells racons, totes aquelles places de Reus, que Reus es visqui al circ amb la màxima plenitud. Tornen els firaires, això ens fa especial il·lusió, a la plaça Prim, davant d'aquell Teatre Fortuny, que també acollirà espectacles de sala. Hem titulat el nostre projecte Evitar la fuga de talents. La nostra feina ha sigut buscar tots els artistes que han estat estudiant tant a Rogelio River com a Carampa, han anat a estudiar fora i estan vivint a fora. Per això en els escolars hem començat amb en David Coy, que té una companyia preciosa amb la seva dona, que és una verticalista contorsionista que ha estat amb James Tirri, i amb una cantant, i és un espectacle que poden fer per diverses escoles. La programació encara no està tancada, però entre els caps de cartell hi trobem la companyia My Laika, Cirque Pardí i Leger Vistaki. D'aquesta manera, entre el 10 i el 14 de maig, Reus tornarà a ser la capital mundial del circ.